el doctor Francesc Graus, sóc el cap de servei actualment del Servei de Neurologia de l'Hospital Clínic, també sóc professor titular de la Universitat de Barcelona i formo part del programa de neuroimmunologia de l'IDIBAPS. Conjuntament amb el doctor Saiz i amb el doctor Josep Dalmau treballem en el mateix laboratori. El nostre interès ha estat en l'estudi d'un grup de malalties neurològiques que es relacionen amb el càncer i que tenen com a nexe d'unió el sistema immune. És a dir, el càncer d'alguna manera provoca una resposta immunològica anòmala que acaba lesionant el sistema nerviós. Aleshores, el que vam veure és que podíem diagnosticar aquestes malalties a través de la caracterització d'anticossos específics que en aquest moment es fan servir a tot el món pel diagnòstic d'aquestes malalties. I a més aquests anticossos van obrir la porta a entendre millor que aquestes malalties neurològiques relacionades amb el càncer de fet estaven causades per mecanismes d'autoimmunitat. Aquest grup de malalties i el tipus de recerca que es va fer en el seu moment després es va ampliar en altres malalties que ja no tenen relació amb el càncer. Moltes d'elles van ser descobertes pel doctor Dalmau, amb el que treballem, i nosaltres, concretament, en el nostre grup, ara el que estem observant són malalties de tipus autoimmune, que tenen anticossos concrets que permeten el seu diagnòstic, però que, a més, aquestes malalties, els malalts tenen elements de neurodegeneració. El que fa pensar que hi ha nexos comuns entre els fenòmens inflamatoris provocats per l'autoimmunitat i els fenòmens neurodegeneratius, que fins fa poc es pensaven que aquestes dues línies eren totalment independents, o tu tenies un problema neurodegeneratiu o tenies un problema inflamatori autoimmune. A l'estudi d'aquestes malalties que estem mirant recentment fa pensar que el tema probablement no sigui tan separat i que es pugui ajuntar.